i opinem sobre el nostre futur. Estem compromesos amb el nostre poble i amb la nostra cultura. Per això, abans de res, vull aprofitar l'ocasió per convidar-vos el dia 30 d'abril a l'acte de constitució de Joves Socialistes de Benigànim, un grup de gent jove amb il·lusió i amb ganes de continuar millorant el nostre poble. He de dir també que aquests 4 anys han estat 4 anys d'atacs a la llibertat d'expressió i de censura. L'últim succés ha estat el tancament de les emissions de TV3 al País Valencià. Idees, talent, capacitat de reflexionar, capacitat d'aportar visió crítica sobre la història i sobre la vida. És això el que reivindiquem. Però ha arribat el moment de parlar clar. Pujades ha quedat invalidat per a seguir sent el nostre alcalde. La borratxera de poder, la prepotència i els deliris de grandesa l'han portat a pensar que té carta blanca per fer el que vol. I este poble, amigues i amics, necessita obrir un nou temps de canvi. I entre tots anem a fer-ho possible. Els temps de Cima de Jo s'han acabat. Ja no serveixen. A partir d'aquest moment, a partir d'ara, decidim tots. Un projecte, com el que portem, amb unes persones generoses que són capaces de fer les coses pels altres, només perquè sí, i aquestes coses que fem estan encaminades a millorar la vida de les persones d'un poble, i aquesta experiència no té preu. Aquesta experiència és una experiència que crec que s'havia de compartir, i jo el que us proposo és que la compartim, perquè fer coses perquè la gent visca millor, la gent del teu poble visca millor, és una experiència que no té preu. Jo sols vull dir això, per tant, animar-vos a participar. També us volia dir que hem de fer el possible perquè siga la nostra candidata, Lluïsa, la primera alcaldessa de Benigànim, perquè segur que fa un paper immillorable. Tinc clara, i crec que vosaltres també, per això esteu així, i és que Benigànim necessita canvi. I canvi primer al govern, i això anem a intentar, i després, en quant a això, en quant a formes, en quant a maneres, el que a nosaltres crec que va definir-nos serà primer el treball, després el treball i per acabar el treball. Hem d'utilitzar-ho per i per al poble. I amb aquesta mentalitat estic així, en la mentalitat que anem a guanyar les eleccions municipals, que no estaríem així. I si perdem, doncs, què voleu que us diga? I si concepte, doncs, no president. I després, d'alt i baixos, i algunes nits sense dormir, hem pogut entre tots demostrar una vegada més que el nostre partit fa honor a les seves segles, que és un partit democràtic i que les aportacions de tots vosaltres... És fàcil perquè anem a ensenyar-los com es poden fer les coses més eficaces, més transparents, sobretot la transparència que els ha mancat, i sobretot perquè després d'estos 4 anys de manar, que no de governar, possiblement la tasca que tinguem nosaltres seria molt més fàcil per poder-ho explicar a la gent. El que passa és que quan guanyem, que podem guanyar, que anem a guanyar, quan guanyem la tasca que ens quedarà serà. No sé si tenim que apretar la frontera abans de guanyar, però bé. Endavant, i per a fer el que els meus companys hem estat transmitint, perquè crec que ja ho han dit tot, i crec que tots estem desitjant sentir a la nostra candidata, a la número 1, a Lluïsa, que és una persona molt enèrgica, és una persona amb molts coneixements, amb molta experiència, i com tots estem desitjant escoltar-la, bona nit i benvinguda a la nostra candidata. Així, tota la gent us volíem dir-vos
algo que volíem parlar, doncs parleu tots, així n'heu conegut a tots, les heu conegut de primera mà, i això és interessant. Tinguem molt bona llista, totes aquestes dones i homes que s'han presentat davant de vosaltres així, davant del poble, som l'alternativa al govern del PP. Som una alternativa, com ja heu vist, factible, amb sentit comú, amb ganes d'escoltar el poble i de treballar per ell, de forma que tots els veïns i veïnes tornen a tindre confiança en el govern municipal, una confiança que avui en dia s'ha perdut totalment. Recordeu que estava jo revisant papeleo, me s'haurà pegat el Ramon. Recordeu el lema de portada del programa del PP? Curiosament, perquè jo no me'n recordava, tot siga dit, era per un ajuntament de tots decideixes tu. Mira quina ironia i quin xiste m'ha trobat esta vesprada. I el resultat quin ha estat? Que estos 4 anys de govern del PP ens han mostrat què passa quan tenim un alcalde del PP autoritari i prepotent, que per democràcia entén que com el poble l'ha votat, quasi mana ell. Això és el sentit de la democràcia. Que el dia de classe I que us va explicar, jo no sé on estava, però blancs a taula o de què fer campana. I els seus regidors l'escolten i tan contents, peguen la cabotaeta i prou. Pronte es van oblidar del lema que ells mateixos van decidir. Ni la democràcia és això, ni el poble l'ha votat sols a ell. Ni ell, com a alcalde, ha de governar només per a una minoria. Eixe concepte de democràcia no és el nostre. En algun altre temps, la gent de Benigànim, vosaltres, haguéreu baixat el cap, però ara el poble de Benigànim ja havia tingut 8 anys de govern socialista. Ja sabia que una altra forma de governar és possible. I tots nosaltres, vosaltres els primers, heu demostrat una gran maduresa democràtica i vos felicite, perquè no ens hem callat i hem dit que no ens ha agradat que ens tallaren els arbres de la plaça, que això és patrimoni de tots. Que no ens ha agradat que els nostres camins hagin estat fins ara plens de clots, que apenas podien passar. Que no ens ha agradat que els barris hagin estat abandonats i tot s'ha gastat en el centre del poble com si els altres no existiren. Que no ens ha agradat l'abandonament del cementeri, per molts morts que estiguen, xica, alguna atenció haurem de tindre en ells. Que no ens ha agradat les pujades d'impostos, i les pujades d'impostos que els seus els han aplaudit, com si no entengueren el que estaven dient-se. I l'última, la de l'àvia, l'última goteta, Tampoc ens ha agradat que empenyen, com bé han dit els meus companys, al nostre poble. En definitiva, no ens ha agradat la seva forma de manar i no ens ha agradat la mala gestió que han fet. Però això vos felicite, perquè no ens hem callat i hem parlat entrellat, sense crispar ni posar mal rotllos entre la gent, com fan alguns dels seus seguidors. Se'n recordeu quan estàvem governant nosaltres? És a dir, qualsevol decisió, perquè no arribem ni a decidir-ho, es transformava en un malestar constant en el carrer. Toca, només tocant la tecleta. I ara què? Ara tots en la boqueta vam callar. Per què? Perquè tot va bé? No, clar que no. Però només per vergonya han tingut que tancar la boca i sa punyetera boca que els mata. Perquè així no es pensen con la cosa. Tots estem tranquils, no anem posant cisanya, tots estem donant la impressió que tot va bé, però no. Si ells han estat callats és perquè s'han donat compte dels seus mateixos que no han sabut governar. I nosaltres hem fet l'oposició on tocava. Els companys, que alguns estiguem allí, els altres ja no, han fet l'oposició on tocava, en els plens. El que passa és que aquesta oposició de vegades és molt poc grata i a mi em dolia molt sentir quan hi havia gent, és que no fan res. És que no fan res, sí que ho fan, però ho fan en el lloc on toca, en el ple. Que com han dit, de vegades era lamentable veure que no es deixaven ni parlar. I a vegades ells sols es dien o es demanaven, en aquest cas al govern del PP, que se'ls escoltara i es replantejaren algunes decisions, que el PSPB també, com bé ha dit Ima, representa una part del poble i que no xocoteta, perquè ens van quedar a això de guanyar.
que no és que tenien una majoria absoluta com per anar soltant banderes. Per tant, vos demane un aplaudiment per als meus companys que han fet una oposició i que no tenien res. Ens presentem avui davant de vosaltres, davant del poble, com la millor alternativa i creguem que cal donar sentit a la paraula democràcia, a la paraula participació i a la paraula igualtat, així com buscar el consens social. Si no amb el PP, perquè sabem que amb ells ho hem intentat, però és impossible, per almenys amb el poble, amb els veïns i veïnes. I aquests valors són els que volem que estiguen presents en la nostra manera de treballar, en les nostres propostes i en el que fer de cada dia. Per això vos demanem la vostra participació, per a que ens feu arribar propostes, ens ajudeu a acabar de donar forma al programa, perquè puguem que siga un programa nostre, però vostre també. Que obriu els ulls a aquells que s'han quedat secs, de repent, no sabem per què, i no volen veure les coses com són. Contem en vosaltres, per a que ens espenteu en estos dies que queden per vindre. Tots sabem, lamentablement, les maneres que té el PP de fer campanya, i quan se senten acorralats, pitjor. Per tant, hem d'estar preparats, no confiar-nos, com bé han dit els meus companys, explicar el nostre projecte, que vos el farem arribar, tranquils, però l'heu d'explicar, heu de donar confiança a la gent, que la gent confie en nosaltres. Hem de lluitar per cada vot. Acabar així i demanar-vos la vostra ajuda, la vostra esforça i la vostra empenta. Així que no us oblideu, estem ací per vosaltres i tots junts podem fer molt per tenir ànim. Ànim i endavant, que el futur és nostre. Demano